Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. M'han preguntat què és un iniciat. Com que a vegades en les xerrades que faig o en els cursos que dono parlo dels iniciats. Doncs, a veure, què és això? A veure, cuidado, perquè molta gent, o en diferents llocs es parla d'un iniciat, simplement per dir que és una persona que sap una mica d'un tema, o bastant. És un iniciat en l'astronomia. És algú, se suposa, quan es diu així, que sap bastant en astronomia. Potser no és un astrònom professional molt d'allò, però ja no és algú que simplement ha llegit una mica, sinó que en sap una mica. A vegades es fa servir la paraula iniciat, doncs és això, com una idea de que algú sap bastant sobre alguna cosa. Sí, és un iniciador en. Ja està. Però, quan jo ho faig servir, i molts altres també, doncs estem parlant de camí espiritual o coses així. Llavors, un iniciat és el nom que es dona a una persona que ha arribat a un grau d'aprenentatge, també, semblant al que hem dit, però de tipus espiritual, superior al normal. Aleshores, simplement comentaré per sobre que tenim el camí evolutiu, en el qual des que vam aparèixer per primera vegada a la Terra, hem anat passant encarnacions, vides diferents, hem anat aprenent, i en el camí de vida normal, el camí d'evolució que tothom segueix, doncs aprenem a base d'assaig i error. M'equivoco, genero un karma i després tinc que passar aquest karma per aprendre que això no va bé. I una vegada ja ho he après, doncs ja he après una mica més, pujo com de graons amb una escala llarguíssima, que cada vegada hi ha més i més escalons, més i més graons. Aleshores, però hi ha com replans. Anem pujant a l'escala i tenim un replà per descansar i per donar-nos compte de fins on hem arribat, de lo llarga que és l'escala, cap amunt i cap avall. Seguim pujant, hi ha un altre replà, perquè ens entenguem. El primer d'aquests replans és quan la persona logra controlar el seu cos, que no sigui ell el que el domini, que de fet sembla una tonteria però no és tan fàcil, ¿vale? Que quan tens gana puguis controlar-te, que quan tens ganes de sexe també, etc. ¿Vale? El teu cos no et domina, que sembla molt fàcil, però mireu una violació, per exemple, d'on ve precisament, de no poder controlar això. Després hi ha el control de les emocions, el control de la ment, etc. Hi ha diversos nivells. Cada vegada que s'arriba a un d'aquests replans, es diu que la persona és un iniciat de primer grau, de segon, de tercer, la primera iniciació, la segona, la tercera. A partir de la tercera és quan la persona ja es diu que és una persona iniciada, perquè ja és una persona que es controla i que el que la seva ànima vol, controla la ment, les emocions i el cos i fa realment el que ell de debò vol. Ell, l'ànima, ¿vale? Aquest seria el títol d'iniciat. Es donaria a una persona que està en aquest nivell. I això sí, quan algú et diu és que ell és un iniciat, personalment jo et dono permís perquè te'n riguis d'ell. Perquè qui és realment un iniciat té molta més humilitat d'entrada que no el que parla de lo que ell és, ¿vale? És un narcisista el que t'ho diu, en realitat. L'iniciat no parla d'ell. Diu, quien sabe, hi ha una frase antiga que diu, quien sabe no habla. Quien habla no sabe. Que quedi clar doncs, que el que es parla de que jo soy un iniciado, o que s'anuncien a vegades, n'he vist anuncis que diuen iniciado o no sé què, que te curarà no sé quantos. Vale. Si tens ganes de que t'estafin i llançar els diners, tu mateix. Però la paraula iniciat és una persona espiritualment avançada, sí. Però primera, no t'ho dirà mai, si t'ho diu no ho és, i segona, és algú que s'aconsegueix i es demostra, perquè és una qualitat humana molt diferent. No hi ha egoisme, perquè si governa l'ànima ja no hi pot haver-hi egoisme, etc. Hi ha iniciats de més, perquè he parlat de primera, segona i tercera, llavors hi ha quarta, cinquena, sisena, iniciació, etc. Però la persona es considera iniciada realment quan ja té la tercera. Les dues primeres són com el parvularis, de preparatòria. A partir de la tercera iniciació, una persona es pot considerar iniciada. I bé, quan jo parlo d'iniciats, mai ho he dit que jo ho sigui, que quedi clar, perquè no, ja m'agradaria que consti. Alguna vegada he dit, m'agradaria i voldria arribar-hi, és una de les meves metes, sí, clar que sí,
però arribar a la tercera iniciació és una meta, evidentment, no és que jo hi estigui allà. Doncs paga la pena, però aquest no és el moment de parlar d'això perquè seria llarguíssim, no? Això forma part del curs de la saviesa, per exemple, que doncs el podeu trobar a la meva pàgina web, la de escueladesabiduria.online. Doncs, i aquí era simplement parlar de què es refereixo quan és un iniciat. Una persona molt avançada espiritualment. Resumida seria així. Vale? Si teniu dubtes, en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.